El que va ser, sens dubte, el gran tema de conversa en la jornada d'ahir, una notícia que coneixíem durant aquest programa. Perquè 8 anys i mig després que es destapés el cas Palau, ahir coneixíem la sentència de l'Audiència de Barcelona. I ho feia amb condemnes de presó per als qui van ser els principals responsables de la institució, Fèlix Millet, Jordi Montull i també Gemma Montull. Absolia, en canvi, els 2 exdirectius de Ferrovial i reclamava a Convergència Democràtica els 6.600.000 euros que va cobrar el partit a través de comissions il·legals. Aquesta hora ens espera a València Joan Llinares, qui és l'actual director de l'Oficina Antifrau Valenciana, però que l'any 2009, quan es va destapar aquest cas Palau, es va haver de posar al capdavant de la institució musical. Senyor Llinares, bon dia. Hola, bon dia. No sé, suposo que no ha tingut temps de llegir-se completament aquesta sentència de més de 500 fulls, però... Els quasi... Digui. No, que els quasi 600 folis no ha donat temps, no? No ha donat temps, evidentment. Molt atabalat, sí. De tota manera, vostè considera que ahir, amb aquesta sentència, abans de fer-ne l'anàlisi completament exhaustiva, es tanca ja d'alguna manera el cas Palau? Està encaixat? Perdó. Li pregunto si el cas Palau, per vostè, queda ara tancat, perquè els fets, segons la justícia, queden ja aprovats. Sí, tal com jo entenc la sentència, ha tancat el cercle en el que estava el procés del Palau, i des del meu punt de vista, independentment de que queda, imagino que presentaran recursos, però els fets ja es donen per provats i aquest aspecte ja no és objecte del recurs. Es podrà discutir sobre la valoració de les proves i la seva conseqüència jurídica, però els fets provats queden fixats amb la primera sentència. Bona part de l'argumentació que fan els jutges en la sentència que es coneixia ahir es basa en l'auditoria que vostè va encarregar, en els informes que vostè va portar a la causa. Se sent reivindicat? Me sento satisfet perquè durant el judici que el vaig viure, la defensa dels encausats se dirigia fonamentalment a posar en dubte el meu treball. El que la sala hagi avalat aquells 18 mesos de feina, em significa una satisfacció. Recordem penes de presó per Fèlix Millet, per Jordi Montull, Gemma Montull, també per Daniel Osàcar, qui va ser tresorer de Convergència Democràtica, absolució de Rosa Garicano i també dels 2 exdirectius de Ferrovial. L'ha sorprès alguna d'aquestes decisions? M'ha sorprès l'absolució de la part corruptora, que és l'empresa constructora. Aquí ha tornat a actuar una institució per a mi que s'hauria de revisar, que és la prescripció dels delictes de corrupció. Aquesta part sí que m'ha sorprès. En quant a la senyora Garicano, no m'ha sorprès tant en la mesura en què la seva postura, la que jo vaig viure, va ser la de dificultar el treball que jo estava fent, però això ho va fer també més gent i no estava imputada. En principi també m'ha sorprès, perquè sempre vaig pensar que si era la que guardava els convenis de Ferrovial amb el senyor Millet, doncs alguna cosa tenia que saber. La sentència parla d'un acord criminal que es va mantenir des d'abans de 1999 fins a 2009, quan es va descobrir aquest frau. I la condemna a l'únic acusat de Convergència, l'extresorer Daniel Osàcar, ha estat finalment molt inferior al que demanava el fiscal. Què pensa que ha tingut en compte el tribunal? És que aquí també ha jugat una altra institució del nostre sistema processal, que és les atenuants per dilacions indebudes en el procediment, en la fase d'instrucció i en la fase de judici oral. Han passat 8 anys i mig. Aleshores, la nostra llei
de procediment criminal estableix que això és un fet perjudicial per als imputats i aleshores li s'aplica el benefici de l'atenuant i rebaixa en graus les condemnes possibles. També n'hi hauria que veure perquè se produeixen aquestes dilacions, perquè moltes vegades estan fomentades per els propis imputats que no volen col·laborar, que neguen documentació, que no faciliten el que precisament el procediment sigui àgil. Ahir, en aquesta sentència, Convergència Democràtica quedava condemnada a restituir aquests 6.600.000 euros. Daniel Osàcar rebia una pena de presó, però vostè sempre ha dit que això no acabava aquí, que el tresorer no era l'única persona que formava part d'aquesta trama per part de Convergència. Sí, jo això ho he dit, però mire, sempre ho dic en plural. No parlo del tresorer, parlo dels tresorers. Que els tresorers siguin els màxims responsables de les finances dels partits, això qualsevol que conega el funcionament de les organitzacions, ja no sols dels partits, sinó de qualsevol entitat, institució, sigui empresa pública, empresa privada, sigui administració, tots sabem que els directors financers, els responsables econòmics, no són qui decideixen les polítiques o les estratègies d'aquesta organització. Per tant, que la responsabilitat s'estigui quedant en els tresorers sí que em sembla que és una altra fallida del nostre sistema. I per què no s'ha arribat més amunt o més a fons? És evident que en les declaracions, a la vista del judici, ningú va donar cap altre nom, però no hi havia indicis prou sòlids per anar més enllà en la documentació que vostè va trobar? No, en la documentació que jo vaig trobar, no. En la documentació que jo vaig trobar apareixien efectivament en les agendes i en els documents apareixien els tresorers, eren els que venien al Palau i agafaven les borses amb diners, o eren els que parlaven de com articular mitjançant convenis falsos la forma de derivar els diners de Ferrovial cap a les entitats dependents del Partit de Convergència. Aleshores, ells són els que apareixen efectivament en la documentació i en ells s'ha quedat aquesta responsabilitat. Però en els que els ordenaven, els que els gestionaven i decidien què se feien amb aquests diners, és a dir, campanyes electorals, per exemple, els directors de les campanyes electorals són els que gestionen aquests diners que procedien de canals corruptes i que els directors de les campanyes electorals estan sota els seus propis directius dels partits fins a arribar a la pròpia cúpula de qualsevol dels partits que utilitzen recursos de la corrupció. El que avui en dia se diga que ho sabia el tresorer però no ho sabia ningú més, això no ens ho creguem, és que és impossible de creure. Però llença la tovallola en el sentit que es pugui arribar a aclarir aquestes responsabilitats per damunt del tresorer? Mira, és que el que ara ja ens trobem és que el cas Palau és un cas jutjat. I també el nostre sistema, quan considera que un fet ja està jutjat, els que han sigut jutjats i han rebut les condemnes o no han rebut les condemnes, ja és irreversible, i aquells que no van ser incorporats al procediment a la fase d'instrucció, és a dir, no estic qüestionant la sentència, estic qüestionant la fase d'instrucció, que és on va haver intents que s'arribés a responsabilitats més altes, i aquí he de destacar la funció dels advocats de la Federació d'Associacions de Veïns, que ho van intentar, especialment el seu advocat Àlex Solà, no va ser acceptat en la fase d'instrucció i es va quedar en el que hem conegut que va ser el judici oral i, per tant, la sentència és congruent amb el judici oral. Però els jutges sentenciadors no són els instructors. Dimarts passat, avui fa una setmana, coneixíem la notícia de la renúncia d'Artur Mas a la presidència del PDeCAT. Què va pensar en conèixer la notícia? Vaig pensar d'una forma un tant simplona i perquè també estic una mica desconnectat del que és la realitat política del país, de Catalunya,
pues vaig pensar que podia tenir algo de relació amb la sentència. Però també això significaria algo molt greu, i és el que havien hagut filtracions. Per tant, penso que pot ser una casualitat i que no tingui res a veure, però la coincidència pràcticament a menys d'una setmana de la sentència pues, te fa pensar que podia haver aquesta relació. A banda de les responsabilitats polítiques dels càrrecs de Convergència, que, com diu, ara ja són pràcticament impossibles d'investigar per via judicial, hi ha un altre punt fosc que queda en aquesta sentència, que són 9 milions d'euros que no se sap on van anar a parar. Què ha passat amb aquests 9 milions? Quines són les traves que han impedit que es conegui el seu destí? Sí, mire, durant els 18 mesos que va durar la gestió i les auditories, vam detectar que hi havia unes quantitats que no aconseguíem quadrar cap a on havíem pogut anar, perquè sí que detectàrem sistemes que apareixen molt ben descrits en la sentència, el de les factures falses, el dels convenis, el de la retirada en metàl·lic d'importants quantitats. Vam anar situant cada una de les quantitats que detectàvem amb una destinació i amb uns beneficiaris. Però al final 9 milions d'euros que havien sigut retirats en metàl·lic de les entitats bancàries, aquestes no vam trobar documentació que pogués indicar quins havien sigut els destinataris i els beneficiaris. Això ho vam comunicar al jutjat i al jutjat li vam demanar que exercís les seves funcions i que els bancs que havien permès la retirada d'aquests fons que eren del Palau de la Música, que explicaren i que informaren de qui havien sigut els que havien retirat aquestes quantitats. Això no es va poder aconseguir, les entitats bancàries no van donar la informació. Durant el període d'instrucció no se va fer que aquestes entitats bancàries donaren aquesta informació i, per tant, per això en les auditories nostres apareixien que aquests 9 milions d'euros se tenia que haver exigit a les entitats bancàries que explicaren a on havien anat a parar. Les defenses han anunciat ja recursos... La sentència recull que... Digui. Sí, és normal que les defenses anuncien recursos. És un dret que té qualsevol ciutadà que ha sigut jutjat, el de poder recórrer a una segona instància. Haurem d'esperar un any o dos fins que la sentència siga ferma. Sí, és el Tribunal Suprem, recorreran. Què pensa que pot passar en aquesta segona instància? I, sobretot, vostè ha dit en alguna ocasió que creu que mai veurem Fèlix Millet a la presó. Ho segueix pensant? No, jo no he dit mai que no veuríem a Fèlix Millet en la presó. El vam veure durant 13 dies amb el cas de l'Hotel Palau. Que anava a ser difícil veure-lo, sí. Que anava a ser difícil, que hi havia dilacions en tot el procediment, que anaven a allunyar fins a on hem vist, quasi 9 anys. Però no, jo encara confio que pugui entrar en la presó conforme va estar aquells 13 dies. Ara, el que farà el Tribunal Suprem, això és impossible de poder avançar. Mira, els fets provats de la sentència de l'Hotel del Palau eren tan claríssims, però després el Suprem va dir que sí, que els fets estaven provats i que era cert, que eren males pràctiques, que no se tenia que haver actuat mai així, però que no ho considerava delicte. I, per tant, l'Audiència Provincial va condenar i el Tribunal Suprem va absoldre. Vostè creu que Fèlix Millet i Jordi Montull es penedeixen d'alguna cosa? No ho sé. No he pogut parlar amb ells i no puc saber què pot rondar per el seu pensament. El Palau, segons tinc entès, no recuperarà aquests 6 milions d'euros, oi? Pel fet que la Generalitat ja no està personada en la causa? No ho recuperarà, perquè si vostès miren el fallo de la sentència, parla de decomís. No d'indemnitzar el Palau, sinó de decomís. El decomís és una figura jurídica per la qual l'Estat recupera diners que considera que són seus. Per tant, aquests 6.600.000 euros aniran a les arques de l'Estat. Això
qüestiona una de les actituds que el propi Palau va tenir, sobretot quan anava a començar el judici, durant el judici, en el que jo vaig insistir en que el Palau tenia que reivindicar que aquests diners havien sortit del Palau i que, per tant, havien de retornar al Palau, però era un sine qua non per poder plantejar aquesta reivindicació, el que el Palau se considerés víctima d'aquest espoli també, acusant els que l'havien provocat, acusant a Ferrovial, acusant a Convergència, però el patronat del Palau, majoritàriament format també per alts càrrecs, exalts càrrecs de Convergència, van decidir que no tenien que acusar a Convergència ni a Ferrovial i que, per tant, renunciaven a aquests diners. O sigui, ells propiciaren que aparegués en la sentència com ha aparegut que aquests diners seran decomissats per l'Estat i renunciaren a reivindicar que aquests diners tornessin al propi Palau de la Música. Vam tenir unes greus discussions, si recorda vostè, jo estava en aquest moment en el patronat del Palau de la Música en representació de l'Ajuntament de Barcelona, però no ens vam sortir i vaig intentar convèncer-los, però evidentment aquelles persones no estaven per a defensar allí el Palau en el patronat, sinó per a defensar el seu partit. Senyor Llinares, vostè es va posar al capdavant de la institució el juliol de 2009, quan havia deixat la direcció del MNAC, del Museu Nacional d'Art de Catalunya, i tinc entès que tenia previst tornar cap a València. Per vostè va tenir algun cost personal obrir la caixa dels trons? Jo sempre m'he sentit compensat perquè he fet el treball que tenia que haver fet i per haver fet la meva feina. Com no podia ser d'una altra manera, sempre m'he sentit un servidor públic i la meva obligació era fer el que vaig fer. I això a mi ja me compensava. Després sí, vaig intentar reingressar en el meu cos de secretaris interventors i intentant aprofitar vacants que hi havia i en els ajuntaments que vaig sol·licitar. Vaig tenir moltes dificultats i, de fet, no vaig reingressar per aquesta via. Tenia que fer-ho per concurs i per concurs significava una destinació molt més lluny de la meva terra. I, per tant, si entenem això com un cost, sí que va passar, però jo sempre m'he sentit satisfet amb la meva feina i no tinc res que reprotxar a ningú. Deixi'm finalment fer-li una darrera pregunta. Vostè ens atén des de València, dirigeix l'agència antifrau de València i ahir precisament començava un judici important, el del suposat finançament il·legal del PP valencià. Què n'espera d'aquesta causa i sobretot des de València? Ha canviat alguna cosa respecte al control de la corrupció? En principi en això estem. A la primera part de la pregunta li contesto que si mirem com funciona Gürtel, n'hi ha una identitat en quant a la metodologia entre el cas Palau i el cas Gürtel. Utilitzaven els mateixos procediments, factures falses, empreses interposades i creades expressament per a canalitzar els diners de la corrupció, l'aprofitament també de formacions polítiques. Pràcticament Gürtel i cas Palau tenen unes similituds que els identifiquen. El que jo espero és que tingui unes conseqüències semblants a la del Palau i que allò que ha sigut la primera sentència que s'ha dictat en què a un partit se li obliga a tornar diners de la corrupció, que també se produeixi en la resta de procediments que per tot arreu de l'Estat espanyol s'estan produint, i especialment en el cas Gürtel. Senyor Joan Llinares, gràcies per atendre'ns avui en directe als matins de TV3. Bon dia i bona hora. Gràcies a vostès. Bon dia.